El Pla de Pastoral Diocesà 2006-2009 ha estat un intent sostingut de caminar junts, des d'experiències i realitats, comunitats diverses, per evangelitzar i servir els joves i les famílies des de l'Eucaristia com a centre de referència. Us presentem una mirada d'avaluació que hem realitzat entre tots. Si tenim en compte els arxiprestats, les parròquies, els moviments i les associacions eclesials, comunitats religioses i col·legis catòlics, a més de les aportacions directament personals, comptem amb una opinió representativa d'aproximadament 2/3 de la diòcesi. Les respostes, la majoria de forma extensa, realitzen la valoració del pla de pastoral així com els suggeriments per al proper trienni. Comptem, per tant, amb suficients aportacions per a fer-nos una imatge significativa i global del camí que hem fet en aquest trienni. El primer fruit pel que cal donar gràcies a Déu és la conjunció del desig de comunió i servei de tants. Podem dir, conscients de les dificultats que més endavant assenyalarem, que la trama de relacions fraternes, els espais de trobada i contrast i els serveis pastorals han crescut entre tots. Així, els arxiprestats s'han convertit en la referència natural per l'aplicació del pla de pastoral a cada territori de la diòcesi. En ells, per mitjà dels consells arxiprestals, les coordinadores de joves i les pròpies parròquies, els moviments i les associacions, s'hi han realitzat iniciatives de presa de consciència dels objectius, així com de la programació de les activitats. Els joves s'han implicat des de la seva presència i participació en diversos moments significatius. Han insistit en la urgència d'una església acollidora, en la importància de treballar en xarxa i en la necessitat de trencar barreres entre parròquies, centres educatius i moviments. També cal destacar la importància d'implicar-se en la problemàtica social i de ser més clars i directes en l'anunci de Jesucrist. Els distints encontres a nivell diocesà, arxiprestal i parroquial han procurat oferir pistes per avançar en aquestes claus. Cal assenyalar també la implicació cada vegada més forta dels laics en les distintes responsabilitats. En aquest sentit, els consells pastorals, tant a nivell de diòcesi com d'arxiprestat i de parròquia, han servit per a potenciar les activitats que han afectat els 3 objectius. Aquests són un accent per la renovació de la pastoral habitual i un impuls per a plantejar novetats vencent la inèrcia del «sempre s'ha fet així». El clima d'apropament de les comunitats religioses a la vida diocesana es percep en la seva presència en molts llocs. Les religioses i religiosos, incloent-hi els més grans, són els qui sostenen moltes iniciatives vinculades a l'acompanyament de famílies, a la celebració de l'Eucaristia i l'acció social, educativa i pastoral amb els joves. Vàries comunitats a les seves aportacions remarquen la seva opció per una implicació decidida en una pastoral de conjunt. Comptem també amb una presència amagada i orant. Així, els cartoixos de Santa Maria de Montalegre ens diuen: l'únic que nosaltres hem fet, en soledat i silenci, és el de sempre, pregar, pregar i pregar, oferint en aquesta direcció els nostres sacrificis i entrega. També la comunitat d'adoratrius perpètues del Santíssim Sagrament ens comunica: la nostra comunitat s'ha vist enriquida pel Pla Diocesà de Pastoral, ja que hem notat com més gent jove s'ha apropat a la nostra capella, a la qual hi ha exposat el Santíssim tot el dia, per acompanyar Nostre Senyor. A partir d'aquesta primera mirada general, ens fixarem ara en algunes accions concretes que s'han dut a terme. A la presentació del Pla de Pastoral partíem de la paràbola de l'Església Catedral en construcció. Des d'allí, descrivíem 3 tipus d'accions que es destinaven als que passen per la plaça, als que eren a les escales i desitgen entrar-hi, i també als qui essen en el temple i intenten de renovar-se en profunditat. Anirem, doncs, assenyalant algunes accions significatives que, destinades als joves, a la família o a l'Eucaristia, s'han ofert per cada un d'aquests grups. Per als joves que són a la plaça, s'han ofert iniciatives d'allò més variat. Dins del temple de les noves tecnologies,
cal assenyalar la pàgina web de la Pastoral Universitària, universitaties.net, que ofereix espais de reflexió per universitaris des de les relacions interpersonals, l'ètica, l'art, la interioritat o la ciència en contrast amb la fe. També s'hi han anat incorporant pàgines molt suggeridores, com la de l'Arxiprestat Jove del Poble Nou, amb un format dinàmic i actual. Entre moltes iniciatives creatives de parròquies i comunitats, assenyalem l'Espai Jove No Temo de la parròquia de la Medalla Miraculosa de Barcelona, espai per l'evangelització per mitjà de l'art, on tant es munta un trivial catòlic com s'hi ofereix un espai de màgia apostòlica. La parròquia de Sant Lluís Gonçaga ha organitzat un espai lúdic que anomenen Bíblia Bar, on s'hi ofereix acollida i la possibilitat d'intercanvi d'experiències. El voluntariat és un dels camins d'acció més freqüent. Entre d'altres, assenyalem la recollida d'aliments i joguines que realitzen els joves de parròquies i centres educatius de l'Arxiprestat d'Horta i que tenen especial relleu a l'entorn de Nadal i Reis. Alguns han decidit sortir a la plaça. Així, al barri de Gràcia, els joves dels centres educatius vinculats a l'Església sortiren a celebrar el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Allí, entre d'altres activitats, tingueren moment de silenci i de pregària. Per a les famílies també han estat interessants diferents iniciatives. Vegem-ne algunes. La Delegació Diocesana de Pastoral de la Família, a través de l'equip professional d'atenció als matrimonis, al llarg del darrer curs, ha atès 214 parelles amb diverses necessitats i 185 casos de dones amb problemes com el maltractament. Una altra proposta arriba de la parròquia de la Mare de Déu dels Desemparats. S'hi celebren periòdicament jornades interculturals on participen famílies de diversos països, convertint-se en una ocasió d'acollida i d'intercanvi amb molta implicació de les pròpies famílies. Les escoles de pares amb diferents modalitats es converteixen en una iniciativa freqüent. Surten escoles lligades als centres educatius, als esplais i també amb els pares dels infants de primera comunió. Les dinàmiques són d'allò més variat, però cada vegada s'hi planteja més la fe com a clau fonamental. Només des dels centres educatius catòlics són acompanyats més de 600 grups de família, escola, acció compartida. En quant al sagrament de l'Eucaristia, recollim algunes propostes interessants a tall d'exemple. Així, la jornada de portes obertes de la parròquia de Santa Eulàlia de Vilapicina serví per ensenyar l'Església als qui es queden fora. Una forma de tendir ponts per facilitar l'entrada. També hi ha diverses iniciatives de parròquies on un grup d'acollida rep el cancell aquells que hi venen per primera vegada o bé, en el mateix mossèn saluda a la porta els que arriben a l'Església. La parròquia de Santa Eulàlia de Provençana, a l'Hospitalet, ha muntat un espai lúdic catequètic a la plaça de l'Església Romànica que serveix d'àmbit d'acollida i prepara alhora els més petits per a la participació en la celebració. La distribució dels fulletons informatius és una tasca que moltes parròquies i arxiprestats valoren. Així, per exemple, la parròquia de Santa Isabel d'Aragó, des del butlletí Parròquia Informa, fa arribar a les llars del barri l'oferta de grups, activitats parroquials i horaris de la litúrgia. Cal assenyalar en aquest sentit que s'han redoblat els esforços per a informar, malgrat només alguns se n'aprofitin. Compartint l'objectiu de família i Eucaristia, són cada vegada més les parròquies que tenen una celebració familiar amb una preparació especial i la participació de tota la família. Com a exemple, podem indicar la de Sant Cristòfol de Premià de Mar i la del Corpus Christi de Barcelona, que procuren vetllar aquest aspecte de forma especial. En alguns casos s'organitzen serveis d'acollida per als més petits i fins i tot espais lúdic-catequètics durant la litúrgia de la paraula.
També han estat interessants les diverses iniciatives per als matrimonis que col·laboren a la pastoral matrimonial. Tant la delegació com diversos arxiprestats cerquen la renovació en aquest camp. La sensació és que, malgrat es celebren menys cursets i trobades preparatòries, la qualitat és molt millor perquè, en general, els qui acudeixen estan més convençuts i tenen més ganes d'aprofundir-hi. En aquesta línia va la comunicació de l'arxiprestat de la Cisa. Des de Tornar a Creure, han iniciat l'experiència del tàper místic, destinat a parelles joves que cerquen aprofundir la seva fe. La iniciativa es du a terme a les pròpies llars que serveixen d'acollida per un itinerari de primer anunci de la fe. El moviment de professionals catòlics de Barcelona ha reflexionat de forma especial entorn a la transmissió de la fe als nens i la vivència cristiana en família. En aquest sentit, està insistint en la revisió de vida des d'aquestes qüestions. En l'objectiu de joves s'han proposat diverses accions destinades a un primer anunci. Així, la iniciativa Estació d'Enllaç, des de la coordinació diocesana de distintes comunitats i parròquies, ofereix una proposta d'aprofundiment creient des de la música, la dansa, les titelles o la pregària. Són molts els joves que hi han participat en aquests anys. Són vàries les coordinadores, Vilapiscina, Torrassa Collblanc, Hospitalet, La Cisa, Horta, que a nivell d'arxiprestat planifiquen les iniciatives amb joves. Així, recessos, pregàries, sessions musicals o cinefòrums es preparen conjuntament. També s'ha treballat en la confluència pastoral amb els centres educatius en coordinació amb la Fundació de l'Escola Cristiana. Per exemple, les trobades de joves d'ESO i la Setmana de Cinema Espiritual, per la qual han passat 4.000 joves on se'ls han ofert mitjans i experiències de compromís cristià. En aquesta clau d'apropament s'han mogut parròquies com la de Sant Josep i el Col·legi Maristes de Xampanyà de Badalona, promovent una planificació anual d'iniciatives comunes. Un altre territori obert és l'acompanyament en la fe d'esplais i els agrupaments escoltes catòlics. Convocats pel senyor Cardenal, 150 responsables dels mateixos reflexionaren sobre les possibilitats, dificultats i reptes per a l'acció educativa i pastoral en l'àmbit del temps lliure. D'allà en sorgiren apostes i algunes línies de treball futur. Parròquies com Santa Maria del Pi han comunicat el seu interès per aprofundir en aquesta direcció i ens ofereixen la seva experiència de formar monitors de manera més profunda per l'acompanyament en la fe. Durant aquest temps, ha crescut en les parròquies i les comunitats el desig de millorar i aprofundir en la celebració de l'Eucaristia. La creació o l'impuls de grups de litúrgia a cada lloc ha servit per a progressar en la preparació, tot tenint cura dels signes d'ambientació, la música i el cant, el servei dels distints ministeris i l'adequació a les circumstàncies de la comunitat dels recursos litúrgics, municions, pregària dels fidels. Són moltes les iniciatives en aquest sentit que incorporen la sintonia amb els temps litúrgics i a celebracions específiques. Diversos arxiprestats i parròquies han organitzat catequesis entorn a l'Eucaristia. En alguns casos s'han anat incorporant a la pròpia celebració. En d'altres han estat motiu de reflexions organitzades en cicles i també s'han ofert publicacions senzilles per aprofundir en les dimensions, moments i significat. Aquestes experiències han estat molt positives i es valoren pel que tenen de nou impuls. Són freqüents les experiències d'adequació de l'Eucaristia a distints sectors pastorals. L'Arxiprestat del Poble Nou informa d'una missa jove itinerant que s'incorpora a una de les celebracions ordinàries de cada parròquia, però que es prepara amb una atenció especial tenint en compte els joves. També per Nadal surten iniciatives com a l'Arxiprestat de Gràcia, on les parròquies van rebent la llum de Pau de Betlem que han recollit els col·legis en una celebració comuna.
Quant a l'objectiu de joventut, cal assenyalar que les accions han anat en 3 direccions. D'una banda, accions per a millorar l'acompanyament i la qualitat de les experiències cristianes dels grups de joves. Així, s'ha insistit en la presència de conciliaris amb aptitud i disponibilitat i es proposen exercicis espirituals, recessos, camps de treball i pelegrinatges. En aquest sentit, ha estat important la realització de l'Aplec de l'Esperit i les Jornades Mundials. Com ja hem esmentat, són diverses les iniciatives de comunió entre els joves que suposen una millora de la trama eclesial. Aquí cal assenyalar les propostes de confluència a nivell diocesà, escola de pregària, vetlla de la Immaculada i oració per les vocacions, Pasqua a joves, celebracions a Montserrat, Poblet i Vallbona, però també activitats pròpies dels arxiprestats, pregària de Teser, recessos, celebracions puntuals, sortides i bastants iniciatives comunes sota l'impuls de comunitats religioses, moviments, centres educatius i parròquies. Cada vegada més emergeixen propostes de confluència perquè els joves creients es trobin i comparteixin amb altres que fan camí com ells. També s'han incrementat les propostes en ordre a promoure la presència dels joves en la vida eclesial. Així s'ha procurat la seva presència en els consells parroquials i s'han proposat iniciatives de participació. Així, alguns arxiprestats, per exemple la CISA, han realitzat diàlegs de contrast amb els propis joves. També el Fòrum d'Organitzacions Juvenils de la Diòcesi ha reflexionat i proposat experiències en aquesta direcció. Dins l'objectiu de família, han estat moltes les parròquies que han organitzat cicles de reflexions a l'entorn de la realitat de la família i els seus reptes. En alguns casos, s'han seguit els esquemes de Problemàtica Viva editats per la delegació. Entre d'altres, assenyalem la iniciativa formativa sobre la família de la parròquia de Sant Antoni de Llefià o les Jornades Arxiprestals de Santa Coloma. Una altra línia de treball és la confluència de parròquies i arxiprestats amb els moviments d'espiritualitat conjugal. En aquest sentit, s'han promogut visites i trobades des de la delegació. Han estat freqüents les iniciatives per a promoure la creació de nous grups amb matrimonis joves o amb matrimonis d'immigrants. També s'han publicat, per mitjà de la delegació de la família, un fulletó que presenta els distints moviments apostòlics de caràcter matrimonial i familiar per tal de promocionar-los en especial a les parròquies. A l'enquesta de valoració també apareixen algunes dificultats per l'aplicació del pla pastoral. Entre elles, n'hi ha una que té la seva causa en la pròpia realitat, com és l'allunyament social i cultural de la fe o les dificultats pròpies de la família en l'actualitat. També altres dificultats procedeixen de la pròpia realitat eclesial, com és l'envelliment de parròquies i comunitats, la manca de comunió i algunes dinàmiques de fragmentació, inèrcies que priven d'obrir nous camins i manca d'adaptació en les estructures pastorals. Per últim, també s'assenyalen algunes dificultats del propi pla de pastoral. Entre elles cal destacar poc temps per a la seva realització, massa objectius, absència d'un itinerari i pautes concretes per desenvolupar-ho, manca de responsables per concretar actuacions. Tanmateix, entre aquestes notes, totes les respostes al qüestionari insisteixen en l'avenç i el camí realitzat. Entre d'altres exemples, assenyalem l'opinió de l'arxiprestat de Trinitat Roquetes, que indica com totes les parròquies han treballat positivament algun d'aquests 3 temes. La transmissió de la fe als joves i la família són preocupacions permanents dels sacerdots i les comunitats. El Pla de Pastoral Diocesà ha ajudat a la vida de les comunitats a sentir-se més acompanyades i les dificultats van en paral·lel als problemes que patim en els nostres barris. També l'Arxiprestat de Sant Andreu de Palomar insisteix que a través del Pla de Pastoral s'han anat fent coses concretes. Són varis els arxiprestats que insisteixen que sense suplir la pastoral ordinària, el Pla de Pastoral Diocesà ha suposat una valuosa ajuda per fer camí en comú a nivell parroquial, arxiprestal i diocesà. Probablement, i com apuntava el nostre cardenal arquebisbe en la seva carta pastoral sobre l'aplicació del Pla Pastoral Diocesà, tanmateix aquest treball exigeix tenir molt clar un principi essencial de la vida cristiana, la primacia de Jesucrist.
hi ha una temptació que assetja sempre l'acció pastoral, pensar que els nostres resultats depenen de la nostra capacitat de fer i de programar. I en aquesta clau hem volgut revisar el camí realitzat. Conscients de les dificultats i dels nostres límits i pecats, ens apuntem a seguir caminant junts al darrere del Senyor que ens precedeix i obre el camí. Agraïts per l'esforç compartit, pels petits o grans intents, sabem que hem estat enviats a donar fruit.